Siempre le están haciendo con asquerosa. Bolsa de patatas industrial. Cara de pollo industrial. ¿Esto qué es lo que? Eso estaba ahí, yo qué sé. ¿Qué es lo que es? ¡Oh, que es mía, que es mía! ¡Este la ha matado! A ver si es que estamos ahí. ¡Misera! ¡Ay, no sé de quién será eso! ¡La ha matado! Está grabado. Calla, calla. Dice un favor, escucharme aquí. Dice un favor, escucharme aquí. Yo. ¿Qué? No sé. Que no sé. ¿Al qué? No sé. Mira, si cuando ens anem estarà igual que quan hem vingut. Sí, i tant, mira. El que és del poble és de tothom. I l'Ajuntament és ocupat. I l'Ajuntament és de pels dits. Doncs ja està, és de tothom. Però no ho estem tancant. No, és de tothom. Vostè ho ha dit. Per això que s'ha de respectar. Això ho fas a casa teva? Home, no, perquè no hi ha espai. Si no, no que no hi ha espai perquè tu pares fotria una hòstia. No, no. Ah, no. Però doncs mira, mon no pare sap que estic fent això. Eh? Mon pare sap que estic fent això. I ho sap, doncs mira, que perdona que t'ho digui, eh? Okay. Això és de tothom. Això ho paga tothom. Ja, ara ens posaran els impostos a l'Ajuntament perquè no tenen diners. ¿Vale? Polítics. No, polítics no, els polítics no la merda, jo també estic d'acord, però quan l'Ajuntament no pugui pagar, ens pujaran els impostos i tu hauràs però de pagar. Però que això no ho estem trencant, això no ho canviaran ah, perquè no? Estiguem fent això. A veure, tu no veieu com està, perquè com vosaltres ja són altra gent, que ho ha fet? L'immobiliari s'ha de respectar. Ja, però que quan ens anem ja haurà aquesta... No, no se senta cada any, venen cada dia les línies a jugar aquí quan salen de l'escola. I no se senta cada any. I li donen cops a pilota i ho poden vale. Trencar també. A veure, mira, si la societat del futur sou vosaltres, ho tenim clar. Doncs mira. Pues si sois vosotros la societat, sí que ho tenim clar, chaval. Clar? Porque bueno, sois vosotros la societat, digamos. Tia, el que no us imposa us posin més impostos, te m'agrada explicar quina anar posant a casa vostra. Vosaltres no, perquè no li pagareu un duro, però a casa vostra ja ho veurem. Però per avui, avui, per tirar un banc no li pujaran l'IVA. Ja, avui! Sí, tio. Bueno, quan surti aquesta família, planxo el trucat. cuando ya sabes hacer bien el flip, puedes aplicarlo. Va, Darío, tío, que... Te enseño un nou. Te digo que si vols, te enseño un nou. Yo creo que era un hospital. Dios. Va, no lo tapan el lobo, un bon rally fins a casa. Yo. Deu tenir un palo atascat allà. Ai, l'està posant a posta aquí, eh? Ah, bueno... Sortia a part de neix. Ens estem fent bé. No tira. Mira, aquest és el cotxe que tindré. Sí? A mi m'agrada, eh? Llançarem les rodes. Et mola? Sí. Tenen sacs. Uau, el tio, mireu el tio dintre, va votant.
Ja veuràs. Mira. Mira com vota. Sal d'ahí, Alec, Adri. És que, tio, això no pot ser bo per la roda ni pel cotxe, eh? No us podeu... Com us podeu aguantar el riure? Mira, mira com vota. Dios. Oh. Sí, la ventana, tío. ¡Hala! ¿Y yo? La roda tonta es. Es de inválidos. Es la roda inválida. Mira, es mou ara. No, que ara sí, ha girat, eh. Ja, ja, s'aixeca. Se m'ha mort del cabrón. ¿Qué cabrón? A ver, el buen catar.